Hola, benvinguts i benvingudes al cervell lector. Tot i que el cervell està format per diversos tipus cel·lulars diferents, les neurones són les encarregades de generar la nostra vida mental. Voleu saber una manera òptima de fer-les treballar? De nou, buscarem plegats la resposta a les pàgines d'un llibre. Es calcula que de mitjana un adult disposa de 86.000 milions de neurones que formen una xarxa de 200 bilions de connexions. Però un cervell estimulat i actiu en pot acumular moltes més perquè sabem que és un òrgan plàstic, flexible i maleable. Sense aquesta plasticitat ens seria impossible aprendre a llegir, perquè el cervell humà no té cap zona predeterminada de manera innata per fer-ho. Com influeix, doncs, l'aprenentatge i pràctica de la lectura en el nostre cervell? La doctora en magisteri per Harvard, Maryanne Wolf, en parla en el seu magnífic assaig sobre el cervell lector en el món digital. El cervell està ben preparat per aprendre una gran quantitat de coses artificials gràcies al seu disseny original. El principi més conegut d'aquest disseny és la neuroplasticitat, que és la base de tot el que té d'interessant el fet de llegir. Aquesta plasticitat també explica per què el circuit del cervell lector és maleable, que pot canviar, i influenciable per factors claus de l'entorn. Més concretament, què llegeix, tant els sistemes concrets d'escriptura com el contingut, com llegeix el suport, com ara paper o pantalla, i com s'ha format el mètode d'instrucció. No volem acabar aquest capítol sense acostar-vos la següent idea. La lectura és un fitness ideal per cervell, capaç de modificar-lo sigui quina sigui la nostra edat. Si quan llegim una sola frase activem milers i milers de grups de neurones, imagineu què fem quan llegim una frase, un conte o una poesia. Nosaltres ho deixem aquí. Si voleu explorar més la relació entre llegir i el nostre cervell, us esperem a vidalectora.cat/el cervell lector.